Vull agrair al molt honorable president Benach el fet d'haver acceptat de venir a aquest acte d'Òmnium, cosa per la qual ens sentim molt orgullosos. Bé, bona tarda a tots, moltes gràcies per haver vingut. Avui estem aquí per parlar de política, d'internet, de 2.0, de formes de comunicar, bé, parlar una mica de tot, però som aquí també per parlar de vosaltres, perquè l'autèntic protagonista de tota aquesta història sou vosaltres, de fet, som tots. És que gràcies a aquestes eines pot donar més repercussió als seus actes menys mediàtics, com pot ser aquest d'avui, que segurament aquí el veiem també que l'està tuitejant, no? I això també hauria d'ajudar a aconseguir una política més transparent. A mi m'agradaria, i també ho exposo aquí que hi ha alguns diputats del Parlament, veure agendes públiques dels polítics, veure què fan en cada moment, com ho explica el mateix Benach, i veure al detall les despeses d'un ajuntament, d'una conselleria, és aplicar la transparència que ja comencen a fer governs com els dels Estats Units, el de França o el Regne Unit. A més, crec que són accions com aquestes les que podrien ajudar a apropar la política a la gent. Bé, més que apropar, potser, senyor Benach, el terme seria fer conèixer la política a la gent, perquè, segons diu el llibre, hi ha un desconeixement bastant ampli de què es fa i qui fa què al Parlament i al govern de Catalunya. Bé, doncs gràcies per compartir aquesta estona. El 2.0 no és un invent, no és una cosa que ara alguns polítics hagin agafat aquesta mania, sinó que en la vida comença a funcionar en molts àmbits. Tot canvia molt de pressa i cada vegada en les xarxes socials internet té un paper més rellevant a la nostra vida. Hi ha tot un seguit, per a mi, de valors emergents en la política que haurien de ser pràcticament norma i que són els que acabaran definint la manera de fer política del segle XXI. I si aquests valors són els que funcionen, és quan té sentit tot el demés. Per exemple, la transparència. Abans en parlava el Sergi, jo crec que hi ha una assignatura pendent aquí en el finançament dels partits molt important que no hem sabut aprovar i que s'hauria de resoldre bé. El finançament dels partits polítics ha de ser absolutament transparent. La transparència en el funcionament dels governs, siguin municipals, nacionals, etc. Està clar. Una altra, el contacte directe ciutadà electe. Un seguit d'elements que la llei electoral permetia canviar. Si no fem el canvi de mentalitat que ens permet fer una nova llei electoral, les noves tecnologies no serveixen de res. El primer canvi indispensable no és tenir tots un ordinador més potent i més bo. No és tenir tots un mòbil de darrera generació que estigui permanentment connectat. No. El primer canvi que s'ha de fer és el canvi de mentalitat dels polítics d'aquest país. Per tant, a la xarxa s'ha de ser un mateix, i s'ha de ser de manera transparent, i s'ha d'explicar el que es vol explicar. No s'ha d'explicar tot, evidentment, però s'ha d'explicar el que es vol explicar. I s'ha d'estar en contacte amb la gent. Una de les conclusions del llibre, precisament, és una frase que algú m'ha discutit, però jo no estic molt convençut, que és que els polítics del segle XXI han de ser capaços de deixar de parlar a la gent per passar a parlar amb la gent. Són dues lletres. Parlar a la gent o parlar amb la gent. Però parlar amb la gent significa haver d'escoltar i significa haver de respondre. I aquesta és la diferència fonamental. És curiós perquè si tu compares els blocaires que hi ha en aquests moments al Parlament de Catalunya amb d'altres cambres parlamentàries, el nivell és superior. Això no té cap mèrit. No ho entengueu com, mira que som guapos. No. Senzillament és que hem assumit això, hem assumit aquesta cultura. O, per exemple, el nivell de gent de parlamentaris que utilitzen les xarxes socials, el Twitter, el Facebook, també penso que és molt considerable i cada vegada més. No fa gaire temps no hi havia pràcticament ningú. 2-3 persones ha passat a un univers de 40 en aquests moments tranquil·lament. Doncs bé, aquest és un llibre que si no el llegeixin en la versió digital us recomano que el llegeixin amb l'ordinador al costat, perquè hi ha algunes referències d'altres blogs de persones que em semblen molt interessants que són indispensables també per acabar-te de fer la idea d'aquest llibre. Moltes gràcies per la seva presència, la seva atenció, i si volen tenim uns minuts per fer, en fi, si volen dir alguna cosa. Moltes gràcies.
Sí.